I finalment amb el dorsal que Wayne Rooney. Wayne Mark Rooney, 23 anys, anglès, sisena temporada. Els de l'Alda no deuen flipar. No, però no són aquests els del Barça. Ho haveu vist? La va a poner en la frontal, Messi, peligro de... Ai, Bé! Falta clara, Alvin, falta clara! Esto sí que se va... Hòstia, que bo, tu! Que bo! Volvemos en cuanto vaya a empezar la segunda mitad del camino ya está recorrido. Vídeo. Bona que s'ha vingut tu. Mira, A barbacoa, com a me gusta, la barbecue, pam, pam, pam. Aquesta està. Champions! Copa Liga y Champions!
yo calla, olele, olala, sea el Barça es, olé.